Bones, em dic Alba i sóc la coordinadora del projecte d'horts urbans aquí a Sol i Vista. És un projecte que perteneix al Mascarandell i estem aquí fent agricultura ecològica. Portem aquí treballant ara mateix un mes, cada any canvia una mica l'equip, ara estem 6 persones treballant i el que fem és la gestió de tots els horts que hi ha aquí al barri de Sol i Vista. El que intentem sempre és apropar-nos tot el que podem a la natura. La nostra idea és fer agricultura ecològica perquè creiem que és la manera de fer les coses una mica millor. Tenim unes parcel·les d'hort ecològic que cultivem per donar una mica de suport als menjadors socials de la ciutat i també perquè la gent que estem treballant puguin tenir l'experiència d'aprendre una altra feina, de treballar a l'agricultura ecològica i entendre com funciona aquest món. Tot va començar arrel del Covid. Jo sempre m'he dedicat a l'hostaleria i, com ja sabeu, això s'ha anat una mica a l'aire, no? I em vaig inscriure al SOC a una oferta d'això, de jardineria i tal, i vaig tindre la sort que em van seleccionar després d'una entrevista i la veritat és que portem un meset i mig amb els meus companys treballant aquí i estem molt contents, la veritat. El que intentem també és continuar la feina que ja s'ha fet altres vegades. Hem intentat millorar una mica les instal·lacions que hi havia. L'altre grup havia fet la proposta d'un hotel d'insectes i nosaltres, com que hem trobat més coses per poder continuar amb aquesta feina, hem fet un de nou. Estem aquí a l'hotel d'insectes i és un projecte que hem fet per tindre una miqueta de biodiversitat. És per diferents insectes. Per exemple, aquí tenim les totxanes, que són per les abelles. També tenim aquí, aquest costat d'aquí, que això és per les tisoretes. És com si fos un hotel, cada habitació és per un insecte diferent. Amb això aconseguim que hi hagi un control i un equilibri, perquè no hi hagi massa d'un tipus només i que no només hi ha una espècie que sigui la predominant. Tenim unes parcel·les d'hort ecològic que cultivem per donar una mica de suport als menjadors socials de la ciutat i també perquè la gent que estem treballant puguin tenir l'experiència d'aprendre una altra feina, de treballar a l'agricultura ecològica i entendre com funciona aquest món.